Buenas tardes, señor presidente, miembros del Consejo de Administración, señores y señores accionistas. Permeteu, tornaré a hablar en catalán porque ens hem parlat així la intervención. Soc Eduard Aragón, miembro del Centro de Dades d'Estudis per la Pau y parlo como miembro de la campaña Banca Armada, promoguda per SATEM, Centro de Dades d'Estudis per la Pau, Justicia y Pau, l'Observatori del Dret de la Organització, Fets i Amor. Parlo en representació de més de 500.000 accionistes, com ha dit el meu company abans, que han delegat un any més les seves delegacions de vots per denunciar les inversions de l'augment del Banc Sabadell. Concretament, per la idea d'inversions en armes nuclears. Les armes nuclears són les més destructives que s'hagin concebut i creat mai per l'acció de l'home. Són armes dissenyades per a devastar ciutats i aniquilar poblacions senceres, capaces de crear un patiment inimaginable i generar situacions catastròfiques, tant des del punt de vista humà com mediambiental. Recentment, els governs dels Estats Units i Rússia han anunciat la seva retirada del tractat de forces nuclears i d'abast intermedi, un històric acord de desarmament signat durant el període de la Guerra Freda que va servir per allunyar d'Europa els missils de creuer terra amb rang de 500 i 5.500 quilòmetres. Davant aquesta escalada de tensió, dintre del panorama geopolític internacional actual, considera un fet molt irresponsable fer negoci amb la inseguretat i la inestabilitat geopolítica globals. Durant el període 2013 i 2018, el Banc Sabadell va invertir 56 milions d'euros en empreses relacionades amb el negoci d'armes nuclears, segons la base de dades publicada internacional de Banca Armada, realitzada pel Centre d'Estudis per la Pau. Dues de les empreses involucrades van ser AECOM i Orbital ATK. Respectivament, va ser financiar amb 23 i 32 milions d'euros aquestes dues empreses. AECOM és un proveïdor global d'equipament i d'armes del sector militar, incloent tancs, vehicles d'infanteria, sistemes d'artilleria, sistemes de defensa antiaèria, sistemes d'unitat, etc. Cal destacar, a més, que és una empresa que participa en el manteniment de la infraestructura de Nevada National Security Site, un complex clau en el desenvolupament d'armes nuclears. Orbital ATK, per la seva part, produeix sistemes de propulsió de coets, missils balístics Trident 2 amb llançaments de submarins i també participa en la generació de tres trams de propulsió de missils balístics intercontinentals Minuteman II. Senyor president, membres de la Junta, creiem que és imprescindible deixar de finançar aquests tipus d'inversions. Considerem que és indispensable que entitats com aquesta deixin d'invertir en empreses que dissenyen i modernitzen les armes nuclears, i així fer servir el govern dels accionistes per denunciar aquest fet. No podem deixar d'anunciar en aquesta tribuna i davant d'aquest Consell d'Administració que és qui pot canviar aquestes directrius, aquestes polítiques, deixant de banda, s'ha de deixar de banda aquestes polítiques perquè no podem incórrer mai en les sancions d'acumulació de riquesa o l'augment de cotització passi per davant de les vides humanes o de la salut o la situació mediambiental ecològica que depenen milions de persones en el món. Volem recordar que la legislació a vegades no és sempre l'opció més ètica o generadora d'un impacte social positiu. I és per això que la societat civil ha d'estar al capdavant, a la capçalera d'aquesta consecució de nous drets i combatent les injustícies. Una bona part d'aquesta societat, i esperem que cada cop més accionistes d'aquesta Junta i d'aquesta entitat esperin de les entitats financeres una miqueta més de responsabilitat en aquest aspecte. Per aquest motiu, som avui per denunciar davant d'aquesta Junta i demanar un cop més que aturin aquest tipus d'inversions a l'empresa involucrada en aquestes fabricacions d'armament nuclear. Demanem al Banc de Sabadell que actuï de manera responsable i deixi de ser confinançador una vegada més d'aquesta possible amenaça nuclear en cada cop més un context inestable polític a nivell mundial, que pot portar al món a tragèdies com la d'Hiroshima i Nagasaki. Moltes gràcies.